Bon dia. Amb sabates vermelles de xarol del mestre Xavier Joanals comença Sota la Bugambília. Soc Josep Bofill i Blanc. Des de casa i sota la Bugambília, heus aquí el 6è capítol de 60 anys amb els Cirex, un cicle dedicat, evidentment, a los Cirex. Com en cada capítol, en primera veu m'acompanya l'Antoni Miquel Cerveró, el Leslie, el cantant, portaveu i líder de los Cirex. El Divendres Sant encara està emmarcat en el calendari cristià de casa nostra com a festiu. Amb tot, la religiositat està quedant devaluada, ja que avui en dia és més el fet d'estar emmarcat en el que s'anomena vacances de Setmana Santa, per comptes de tenir present que es commemora la mort de Jesucrist a la creu. Bé, sigui, com molt han canviat les coses, costums i tradicions, val a dir que en l'actualitat, i sortosament des de ja fa força anys, es pot escoltar música de tot tipus i no hi ha censures ni prohibicions en l'aspecte de poder celebrar actes festius independentment dels religiosos. Lluny queda quan les cançons dels Cirex de la dècada de 1960 no es podien escoltar en aquells dies de la Setmana Santa, sobretot els dijous i divendres sant, en llocs públics, com per exemple fer ús de les màquines de posar discos que hi havia als bars i que funcionaven amb monedes de duro, equivalent a 5 o 10 pessetes, ja que quedaven precintades per l'autoritat competente. Això, sense anar més enllà, passava encara l'any 1966, quan els Cirex cantaven Hoy es fiesta y al trabajo no voy y por eso contento estoy. Es formidable, buenas horas voy a disfrutar y quizás aventuras tendré. Como un artista voy a vivir como el santo o el fugitivo. Vamos a ver si disfrutamos. La vida es para todos igual. Ya sea artista o persona normal. Los intocables o James Bond, o un tipo como yo. Ay, ¿qué importa? Soy feliz, pues me gusta así vivir. Todo es igual. Todos vamos a ver si disfrutamos. Hola, Antonio, què tal? Va bé? La mar va bé, company. Sí? Per què estem? Doncs bé, acabem d'escoltar Hoy es fiesta i, com ja he dit, és una cançó vostra del 1966. Com recordes aquells dies de Setmana Santa, d'aquella època que tots els actes i activitats que no fossin religioses quedaven aturats i no es podia escoltar música? Dies de reflexió... De reflexió. Sí. I recolliment. Bueno, aquells dies de Setmana Santa en aquella època
que era de reflexió, per dir d'alguna manera. Pues érem els dies que feien vacances, estaven tots, cada un a casa seva, entens? I bueno, hi havia el que havia. Jo me'n recordo que al barri de la Barceloneta passava la professor, és dir que, bueno, i és el que havia. Però ho recordo molt de carinyo, perquè escolta'm una cosa, en aquella època que nosaltres trobàvem quasi cada dia, per dir d'alguna manera, pues, a l'estar uns dies a casa amb la família, pues era pues, a retrobar-me al barri amb els amics, a retrobar-me al barri amb la gent, els paretos aquells on anaves a prendre el vermutet, i tota la història, i era... No deixava de ser simpàtic, eren uns dies que feies una miqueta pues, d'estar amb la gent de tota la vida que havies estat amb el barri, no? Tu has de pensar que aquests dies, vull dir, que ens anava a la mar de bé també una miqueta de descans i d'estar tranquil·lets i tal, vull dir. Sí, I bueno, i veure Ben-Hur, que és una pel·lícula que encara, quan la veig encara m'agrada, la de Charlton Heston, perquè mira que han fet Ben-Hurs nous i no s'ha superat mai, sempre la de Charlton Heston del Ben-Hur encara és de bona, One, two, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. Las horas se van bailando el rock. No nos importa su tocar, bailando rock, rock, rock. Ponte lo mejor para bailar este ritmo del excitante rock. Toda una noche entera con el rock sin hacer nunca caso del reloj. Bailemos rock esperando así que salga el sol. Aunque de la 1 o de las 2 y la orquesta para y gritemos toda una noche entera con el rock sin hacer nunca caso del reloj. Bailemos rock esperando así que salga el sol. Las 3, que no nos cansemos, seguro es toda una noche entera con el rock sin hacer nunca caso del reloj. Bailemos rock esperando así que salga el sol. Cuando de las 12 hemos de estar nuevamente en forma para empezar toda una noche entera con el rock sin hacer nunca caso del reloj. Bailemos rock esperando así que salga el sol. Las 12 hemos de estar nuevamente en forma para empezar toda una noche entera con el rock sin hacer nunca caso del reloj. Bailemos rock esperando así que salga el sol. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. Las horas se van bailando el rock. No nos importa su tocar, bailando rock, rock, rock. Els anomenats conjunts de guitarres, en aquell llavors de la dècada de 1960, doncs també aprofitava la Quaresma per assajar, tal i com feien les orquestes, i que al mateix temps era el moment dels canvis i d'acoplar les noves incorporacions, si és que n'hi havia, cara a la nova temporada. Però ara, en l'actualitat, aprofiteu per fer noves cançons o arranjaments de cançons dels 60 per actualitzar-los potser a un ritme una mica diferent? Aviam, fent cosetes, sents? El Pepe, que no para, més una màquina de fer música, i aleshores pues, és allò de quan en quan ve cap aquí, fent cosetes i lletretes i tot, i fent cançonetes, i bueno, i així ens anem jugant i ens anem distraient. Està bé, està bé. Anem fent cosetes amb el sentit de cançons noves, sents? Però dintre, sempre, aviam, hi ha una cosa que no podem canviar dintre del nostre estil, no? Sí. La vida, la roda no para. Sempre tens que estar, com vulgarment es diu, al dia. Una cosa és la música que et pot o no agradar, la que t'està fent ara, però bueno, tu estàs fent la que t'agrada i és la que et fa continuar. Molt bé. Vete conmigo, te llevaré a bailar. Con mis amigos probaremos de cantar. Cantemos juntos, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah.
muy alegres, se harán disfrutar. Cantemos juntos, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Y si no pudieras venir, ¿qué haría yo solo sin ti? Vete conmigo, te llevaré a bailar. Con mis amigos probaremos el cantar. Cantemos juntos, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Aviam, des de l'època dels 60 fins avui sempre han hagut evolucions musicals, per sort, però quan tu parles dels Cirex, nosaltres hem tingut una línia molt directa de lo que volíem i el que volíem fer, i possiblement avui en dia encara seguim fent el mateix, encara que no sigui la música que estigui de moda. Però hi ha una cosa que és la que t'omple, no? És aquella que tu vas viure, vas començar i et va agradar i encara segueixes disfrutant d'allò. Ja. Vull dir, possiblement, jo ara, per exemple, que escolto molt la ràdio, jo estic del reggaeton fins al monyo, entens o no? Perquè és allò de dir, no fan la música que a mi m'agrada, però ho entenc perfectament, de que la joventut, que fa unes altres línies musicals, etc. Però nosaltres seguim fidels a la nostra música, perquè ha sigut la nostra vida. Sí, bien. esperándote. De pronto el teléfono sonó. Fue cuando tú me hablaste a mí, dijiste que lo nuestro todo acabó. Yo grito para que me escuches. Te grito para que me expliques qué sucedió, qué pasó, dímelo. Dies enrere ja va ser més o menys uns 5 cèntims de la gira que, amb l'ajut del vostre representant, que llavors era en José María Lasso de la Vega, doncs vàreu fer per l'Amèrica Llatina, i això era el 1970.
Però realment com va ser aquella primera experiència lluny de la vostra zona de confort, on ja teniu un públic fidelitzat? Nosaltres amb la gira que vam fer a Sud-amèrica amb la Marisol, sí, en l'any 70... I en Serrat també, no? Sí, però el Serrat actuava sol, no estava dintre de la gira. No, aviam, el Lazo de la Vega, com que també era el representant de Serrat, també el portava amb el paquet, per dir d'alguna manera, a Sud-amèrica. Però nosaltres acompanyàvem a la Marisol amb l'espectacle que ella portava, diguéssim. La Marisol, acompanyada per los Cirex, no? Sí. I aleshores fèiem un espectacle que era molt divertit, perquè sortíem nosaltres primer, jo presentava la Marisol sortia cantant 4 temes, i el cinquè ja em feia vindre a mi, i jo cantava amb ella, i totes aquelles cançons de Mami Panchita i totes aquelles coses que la cantàvem junts. Mami Panchita, niña chiquita, Mami Panchita, niña bonita. Cuando sales a bailar, Mami Panchita, tu sonrisa no es igual que las demás, Mami Panchita, porque tú eres especial. Es la niña que canta en mi barrio, Mami Panchita. Cuando habla sonríe despacio, no sabe decir mentiras. Si algún día la viera llorando, quién sabe lo que yo haría por volver la sonrisa a sus labios. Niña chiquita, Mami Panchita, Mami Panchita. Cuando sales a bailar, Mami Panchita, eres como un vendaval, tan gordita y especial, Mami Panchita, que la gente va detrás. Cuando sales a bailar, Mami Panchita, niña chiquita. Cantaven tots junts i la veritat és que va ser simpaticíssima. Però hi ha una cosa que era que sortíem a la televisió, i aleshores a televisió anàvem per los Cirex, no? Una cosa la Marisol, que cantava les seves cançons, i los Cirex cantaven les nostres. I em vaig quedar tocat, per exemple, nosaltres a Mèxic vam triomfar amb la cançó que menys t'imaginaries. Amb el Brindis, que és un vals, va ser la cançó que va agradar a Mèxic. I nosaltres que anàvem amb l'escova, con Semora los Feos, amb el Tren de la Costa, això allí, vamos, no va pagar res. A Mèxic vam agradar amb el Brindis. A mí me gusta beber y reír con mis amigos de ayer, y nunca la canción olvidé que junto a ellos canté. Y por unirnos a fuerte amistad, en todos podemos confiar. Brindando, confirmaremos la unión, cantando nuestra canción. És que Argentina, la cançó que va pagar Argentina nostra va ser Que te deje de querer. Que te deje de querer, mi amor, que no estés en los latidos de mi corazón. Que te deje de querer, mi amor, eso nunca lograrás. No querrás mirarme al pasar, lograrás hacerme al fin llorar. Tú podrás llenarme de dolor el corazón, mas una cosa nunca lograrás: que te deje de querer, mi amor,
que no estés en los latidos de mi corazón, que te deje de querer, mi amor, eso nunca lograrás. Són aquelles coses que els gustos musicals de cada país pues, són diferents, no? Per dir-ho d'una manera, no? Però que va ser una gira molt enriquidora a nivell de popularitat, d'èxit i sobretot de bon rotllo, perquè vam tindre la sort de conèixer amb una senyora que era la Marisol, que ens va demostrar que era una gran senyora. Va ser una passada. I aleshores, com el Serrat també estava dintre de la història, doncs a Mèxic, per exemple, el Serrat actuava amb la universitat, m'entens, de Mèxic i tota la història, i jo l'anava a veure, i jo n'he vist una actuació on tota la gent estigués de peu, aplaudint, plorant i escoltant amb el Joan Manuel Serrat, quan cantava el Cantares, quan començava a dir ¿Quién me presta una escalera para subir al madero? Només de pensar-ho m'esgarrifo del que jo vaig viure allà, de l'èxit que tenia el Joan Manuel Serrat amb el disco de Machado. Y dice una voz popular: ¿quién me presta una escalera para subir al madero? Para quitarle los clavos a Jesús el Nazareno. Oh, la saeta, el cantar al Cristo de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desenclavar. Cantar del pueblo andaluz, que todas las primaveras andan pidiendo escaleras para subir a la cruz. Cantar de la tierra mía que echa flores al Jesús de la agonía, y es la fe de mis mayores. ¿O no eres tú mi canetar? No puedo canetar ni quiero a ese Jesús del madero, sino al que anduvo en el mar. ¿O no eres tú mi canetar? No puedo canetar ni quiero a ese Jesús del madero, sino al que anduvo en el mar. ¿O no eres tú mi canetar? En Serrat, el 1970, era quan havia tret el Conillet de Vellut. Llatinoamèrica cantava en català, en Serrat? O només feia les cançons en castellà? No, cantava en castellà, i l'èxit que tenia va ser el disc de les cançons que ell va composar de les lletres de Machado, Sents, amb el qual totes aquelles cançons va fotre un gol. Serrat amb aquell disco va fotre un gol, no a Espanya, però a Sud-amèrica va ser una bomba. Vull dir, jo crec que, sense comentaris, de totes les coses importants que ha fet el Joan Manuel Serrat, que si comencem a parlar del principi fins avui no pararíem, jo crec que el disc de Machado a Amèrica va ser una bomba. Ja. Ara que deies de Mèxic i Argentina, havies posat dos exemples ben diferenciats, un Brindis i l'altre el que te deje de querer. Per exemple, entre Mèxic i Argentina no us vareu inspirar per fer alguna ranxera rockera o algun tango rocker? No van caure en aquesta tentació. Pensa que ho van viure molt entranyablement, broma, aquella gira. A Mèxic vam estar 15 dies, a Argentina vam estar 12, vam estar a Xile, vam estar a Perú, vam estar a Colòmbia, vull dir que no paraven d'anar amunt i avall, no? Aleshores em refereixo que, dintre del nostre repertori vam quajar molt bé, perquè, jo me'n recordo, a Colòmbia vam actuar a Bogotà, capital, hi ha un lloc que es diu Monserrate, saps? És una muntanya, imagina't, per exemple, a Tibidabo, m'entens? Hi havia com un teatre grec on vam actuar
hi havia gent fins a dalt de tot sentada. Era una actuació d'ella benèfica per al poble colombià, no? Diguéssim, era una miqueta com el salvoconducto perquè donessin el passaport per poder fer totes les actuacions, no? Sí. Com un impost revolucionari. I aquell dia, quan jo vaig viure i vaig veure tota aquella llantada, m'entens, comptant-se i ballant i cantant, una passada. Són aquelles coses que tens marcades a la vida com algo meravellós, saps? Ja. Cuanto más lejos estoy, más me acuerdo de ti. Cuanto más lejos estoy, te quiero más. Porque me acuerdo de aquellos besos. Porque me acuerdo de todo tu amor, todo tu amor. Cuanto más lejos estoy, más me acuerdo de ti. Cuanto más lejos estoy, te quiero más. Porque te añoro cuando estoy solo. Porque te adoro y te adoraré, te adoraré. Yo sin ti no puedo vivir. Yo sin tu amor prefiero morir. Cuanto más lejos estoy, más me acuerdo de ti. Cuanto más lejos estoy, te quiero más. Porque me acuerdo de aquellos besos. Porque me acuerdo de todo tu amor, todo tu amor. A Sud-amèrica o d'Amèrica Llatina hi veniu molts de discos, no? Bueno, aviam, no em vull passar d'emparat. Vull dir, nosaltres allí vam vendre discos perquè allà nosaltres ja passàvem de la Vergara i ja quasi ens agafava, com aquell que diu, que estava per darrere la viola, sí. I amb el laço de la Vega, vull dir, de discos en vam vendre, però no podria dir l'èxit discogràfic que vam tindre. Jo et puc parlar de l'èxit que vaig viure professionalment de les actuacions en directe. Ja. La ratita con su cara bonita al barrer su escalera presumía sin parar, ay sin parar. Muñequita con tu cara bonita, no presumas como ella porque yo te quiero amar, te quiero amar. No sabes cuánto te querré si dejas ya de tontear. Piénsalo bien, pues lo que importa es el amor. Presumida y coqueta, se fió de un gatito y en la trampa vino a dar o que besar. Muñequita, ten cuidado y recuerda que como el ratoncito no me canso de esperar ni de soñar. No sabes cuánto te querré si dejas ya de tontear. Piénsalo bien, pues lo que importa es el amor. La ratita, presumida y coqueta,
Se fió de un gatito y en la trampa vino a dar, oh, qué pesar, muñequita. Ten cuidado y recuerda que como el ratoncito no me canso de esperar ni de soñar. No sabes cuánto te querré si dejas ya de tontear. Piénsalo bien, pues lo que importa es el amor. Ara que havíem parlat de la Marisol, que a més de cantar havia protagonitzat moltes pel·lícules, vosaltres, a part d'haver participat en dues de pel·lícules, tal i com ja va quedar explicat en capítols anteriors, posteriorment encara vareu participar en una tercera, no? Sí, va haver-hi una que va fer junt amb el Julián Mateos i la de Horror y Drago, que es deia El último sábado. Era una pel·lícula que sortia a la Barcelona d'aquella època, que deia una Barcelona una miqueta gris i buida, en el sentit que es notava que hi havia moltes coses per construir. Vam fer l'últim sábado amb el Julián Mateos, que la van rodar a Barcelona en aquella època, que estava dirigida per Pere Balanyac, i és una pel·lícula que va tindre la seva simpatia, per dir d'alguna manera. Julián Mateos va estar amb nosaltres amb el rodatge d'aquella pel·lícula, encantador i la mar de bé, i aquí tots els fills van ser protagonistes de la pel·lícula. O sigui, no tocava i prou. Interpretàvem, fèiem cada un el seu paper de filles amunt i avall, i allí cantàvem la cançó estel·lar de la pel·lícula, era El culpable, amb una lletra canviada. Però la lletra era diferent, perquè parlava de Cocomell, portava el cotxe, que representa que la pel·lícula s'estrella i es mata i tota la història, al final de la pel·lícula, parlava d'anar amb el cotxe i de córrer i tal, culpable, jo soy de vivir así, però en vez de l'amor i el desamor parlava una miqueta de la vida, de la projecció de la vida, una miqueta, diguéssim, d'ell, no? Sí. La trama està en que la Leonora Frigago és una senyora madura, adinerada, que s'enamora de Julián Mateos, que és una miqueta el gigoló. I dintre de tota aquesta història estem als Cinex i ens venen a veure on t'enseiem i sortim, cantem el culpable i sortim i entrem, etcètera. No, és una pel·lícula que va tindre la seva simpatia en el seu moment. Era una època que sortiu molt a la televisió. Trobes a faltar que les televisions, a part de fer programes d'imitacions, o sigui, en directe se'n fa poca de televisió actualment? Què en recordes d'aquells anys, d'aquella època, Antonio? Aviam, en aquella època, al principi, fins que no es va muntar allò del playback, es tocava en directe. I aquí és on veritablement es veia la gent que tenia fusta, no? Aleshores es notava nosaltres que teníem fusta en el sentit de que quan fèiem el directe, clar, era el mateix que fer una actuació. Vull dir que bueno, veritablement vam fer a televisió, vam fer unes actuacions estel·lars, en el sentit de dies que marquen la teva vida. Em sembla que tu vaig comentar lo del que bueno, entens? Que la Conxita Bautista va treure 0 punts d'Eurovisió, nosotros vam sortir amb un amigos el lunes cantant el que bueno, que ens va obrir les portes a nivell nacional per poder anar tot arreu a la nostra versió del que bueno. Però a partir d'aquí, que després va sortir l'Escova i va sortir moltes coses, vam fer una història del Lazaroff, va guanyar la Rosa de Oro de Cannes, amb una interpretació que vam fer, que ho van gravar amb una torre, amb un xalet, amb un castellet, que diguéssim a Toledo, amb el qual van cantar Fuego, sents? Que Fuego no era una cançó nostra, era una versió que vam fer. I amb el Fuego, bueno, escolta, tu no saps el pollastre que es va muntar amb aquella torre, la piscina, tothom la gent cremant-se i tot, i jo tirant-me per una finestra i els bombers agafant-me amb la xarxa aquella que estaven... Bueno, una passada.
Era divertidíssim, vull dir, va haver un moment que la nostra vida, diguéssim, televisiva era important. I tant que sí. Buscando un libro por un armario, una foto me encontré. Y esa foto es de un gran hombre que se llama Sebastián Bach. Sebastián Bach. Ni a su padre ni a su madre les gustaba que su hijo la música pudiera practicar. Y a escondidas iba un profesor para así poder estudiar la música, poder practicar. Cuando el profesor vio que Sebastián tocaba tan bien el clavecín, corriendo a sus padres él le fue a explicar que su hijo tenía un gran porvenir. La historia ya lo ha contado quien fue Sebastián Bach. Que se den cuenta todos los padres y dejen a sus hijos estudiar y así poder destacar. Cuando el profesor vio que Sebastián tocaba tan bien el clavecín, corriendo a sus padres él le fue a explicar que su hijo tenía un gran porvenir. La historia ya lo ha contado quien fue Sebastián Bach. Que se den cuenta todos los padres y dejen a sus hijos estudiar y así poder destacar. Entre el 1964 i 1966 vau fer moltes i moltes actuacions, però les més importants realment eren les que fèieu en els festivals aquells del Palacio de los Deportes de Barcelona, juntament amb altres grups com Spútniks o els Mustang o... Jo me'n recordo un dia espectacular que es va fer al Palau d'Esports de Barcelona, com a Madrid, però quan es va fer a Barcelona, però tot això era abans del 65. Amb el 65, quan nosaltres, després de l'actuació dels Beatles, ja anaven com una llanxa amunt i ja no paraven de viatjar per tot Espanya i fer moltes coses. Ja. L'època del Palau d'Esports també era més l'època del 64, amb la qual van fer el famós festival aquell que es deia Madrid-Barcelona. Sí. El programa aquest de Madrid-Barcelona, me'n recordo que nosaltres vam anar a rebre els piqueniques a l'aeroport i ells portaven de cantant, perquè en aquella època els piqueniques no portaven cantant, no feien sobretot quasi instrumental. M'entens? Vull dir que va entrar al Barranco, que era el cantant que van tindre, però en aquella època, per poder triomfar a Barcelona, els piqueniques van portar de cantant a la Carina, que va sortir cantant descalça, no? Allò que després ho hem vist en una sèrie d'artistes que han sortit cantant descalces. Però jo me recordo aquell dia del Palau dels Deports que la Carina cantant descalça amb els piqueniques. Una passada. Al mirar el cielo azul, a Cupido descubrí. Disparaba con sus flechas, pero el blanco no le vi. Tal vez yo, o tal vez tú, tal vez a ti te alcanzará, pero ya te darás cuenta, pues se clavan de verdad. Aquí está, viene ya tan feliz, con sus flechas de amor para ti. Quizás también para mí, sí, también para mí. Esas flechas van contigo donde quiera que tú vas. Están entre tu pelo y en tu forma de mirar. Son las flechas que se clavan una vez y otra vez más. Esas flechas van contigo donde quiera que tú vas.
Ja ho saps que la setmana passada, amb les exposicions que es van anar engegant per intentar apropar la teva cara més romàntica, plena de sensibilitat i solidaritat, moltes persones, tant senyores com senyors, han descobert alguns punts de la teva personalitat que, tot i sabent que ets un gran comunicador, no pensaven que m'haguessis tanta tendresa. Què hi tens a dir-hi, Antoni? Bueno, perquè escoltem una cosa. Jo sempre he dit que les balades més importants que s'han escrit l'han fet els conjunts heavies. Els conjunts que fan heavy han escrit les millors balades. Però la tendresa que teníem als Cirex, és normal. Vull dir que nosaltres venim d'una època, quan van començar, nosaltres som fills de l'Oldillú i de l'Ocarol i de totes aquestes cançons. Vull dir que estem parlant de cançons de l'amor i el desamor i això s'espera. A part de que nosaltres som un grup de rock and roll i de força i de trampera i de tirar endavant, però dintre d'una parcel·la, que és la parcel·la, diguéssim, romàntica, balsàmica, com tu li vulguis dir, on surten els sentiments que tots tenim. Sufro por ti, porque te quiero, porque mi amor es verdadero, solo estoy, sin atachas, solo estoy. Sufro por ti, porque estás lejos, porque me faltan tus dulces besos, solo estoy, sin atachas, solo estoy. Besar tus labios otra vez. Sufro por ti, porque te quiero, porque mi amor es verdadero, solo estoy, sin atachas, solo estoy. Sufro por ti, porque estás lejos, porque me faltan tus dulces besos. Pensa que això que et deia, doncs és que la ràdio, el seu radi d'audiència, bàsicament és el Baix Empordà, però també hi ha molts seguidors que escolten d'arreu de les comarques gironines, doncs que també és a l'abast, no? I fins i tot de Barcelona, Sant Boi de Llobregat i Lleida. Molts d'aquests, sobretot de Barcelona i Lleida concretament, doncs escolten la ràdio per internet. I aquí hi ha, a part dels fans de tota la vida, també hi ha molts músics de conjunts que segueixen aquest cicle 60 anys amb els Cirex. Però escolta, això és molt normal. A la gent que ens agrada la música, que ha sigut la nostra vida, doncs és molt normal que ens segueixin. Jo sóc un gran admirador de les orquestes i aquí a Catalunya n'han tingut les millors d'Europa. M'entens? Vull dir que què passa? Perquè jo he sigut un enamorat, m'entens? Quan he tingut la sort de tocar a la Meravella, quan he tocat la sort d'actuar amb la Marina, a la principal de l'Artbisbal, ostres, jo he fet la meva actuació i després, quan he acabat, s'ha anirat al camarí a canviar-me la camisa i m'he quedat després escoltant a totes les orquestes la música que feien. Jo vaig ser un gran amic, perquè ara fa molt de temps que no estem vinculats, que no ens veiem, m'entens? Amb el Jack Carmelo, que va ser el gran cantant que va tindre l'Orquestra Meravella. Sí, i tant. Es el amor como la miel, si lo
deseas ver por él. Y si te ayudas lo tendrás, ve por él y verás si hay amor en tu detrás. Cualquiera puede ser feliz, es lo que se oye por ahí. Y si tú quieres comprobar si eso es la verdad, te lo voy a demostrar. Just have yourself to my lips, to my heart. You say the word and they are yes. Just have yourself to the Lord in my heart. Your smile has opened up the door. The greatest world that exists in the world will never buy what I can give. Just have yourself to my lips, to my heart, and then the spirit start to leave. Tengo amor para ofrecer, tanto amor no sé qué hacer. Soy millonario de ilusión, mucho es para mí, toma pues tu porción. Just help yourself to my lips, to my arms, just say the word and they are yes. Just help yourself to the Lord in my heart. The smile has opened up the door. The greatest world that exists in the world will never buy what I can give. Just help yourself to my lips, to my arms, under the ceiling start to leave. Amb això t'ho dic tot, em refereixo de que els que ens agrada la música, escolta, hi ha una cosa que és la nostra fibra, és com el pa de cada dia, és el que t'agrada. I si t'agrada la música de veritat, t'agrada tota. Et pot agradar una més o menys, però t'agrada tota. Vull dir que jo quan escoltava cantant el Llarcamelo, totes aquelles melodies que feia, etcètera, vull dir que és normal, vull dir, jo he sigut, com et diria, com bon músic, enamorat de la música. Escolta'm, ja que parles de la Meravella i que l'has citada 2 o 3 vegades ara en aquests moments, justament t'he de dir que el que sé segur doncs des de Lleida que ens escolta és Juli Monguilot, que va ser músic de la Meravella. Doncs aquest músic, un gran músic i violinista, és un dels que ens escolta. Doncs des d'aquí li envio una forta abraçada i tot el meu carinyo i reconeixement perquè ell és un dels culpables que tot això encara tiri endavant. Vamos. Cada festa es vesteix de color a la mala, doncs l'orquestra Meravella ja ha arribat. I tota aquesta corda, Antonio, fins quan durarà? És allò de que... Mira, escolta'm una cosa, Josep. M'acabes de dir una cosa que aquesta setmana passada se'ns va oferir fer una gira d'acomiadament dels Cirex. Entens? Aquesta és una casualitat. Aquesta setmana, el divendres vam estar reunits tot el grup perquè ens ha sortit una oferta per fer teatres, per fer una gira d'acomiadament dels Cirex. Sí. I nosaltres ens vam inflar de riure. I deia, bueno, algun dia ho deixareu. Dic, sí, però ja ho deixarem. Diu, què vols dir? Llavors surt el refrany que acabes de dir tu, hasta que el cuerpo aguante. Aviam, escolta'm una cosa. Jo tinc un mirall a la meva vida, que el tinc davant meu, que es diu Duo Dinámico. Sí. Saps quants anys té el Duo Dinámico? En tenen 83. Sí, esclar. Sí. I jo en tinc 76. Sí. Vull dir que encara me'n queden 5 o 6, mentre la veu m'aguanti i els meus companys estiguin animats i en campera per encara fer coses. Quan ens va oferir això, vaig dir, mira, digui'm aquest que nosaltres vam descobrir Amèrica a Basta Colón. Apa, de coses d'aquestes ja les sabem fer nosaltres. Vull dir que està claríssim. Escolta'm una cosa, quan un artista es troba fort i bé i amb ganes de continuar perquè encara està il·lusionat, escolta, tira endavant. Resistiré.
qui és el baròmetre important de si ho deixes o no ho deixes? El públic. El públic, ja. El públic. El dia que jo surti a actuar i estigui cantant i veig que la gent estigui parlant i no ens estan mirant i no ens estan escoltant, aquell dia agafo i dic, senyores i senyors, molt bona nit. Agafo el micro, el tiro i s'ha acabat. I no n'hi ha ni despedides ni benvingudes. Ja sé que és el moment de deixar-ho. Vull dir, però mentre la gent estigui mirant-se, escoltant-se i al nostre costat, doncs escolta, divertits-se, tio. Sobretot a la nostra edat és quan millor ens ho estem passant. Jo m'estic passant millor ara que quan tenia 20 anys. Ja crec, és ben cert. Fa una estona hem parlat de la Marisol i, per exemple, que estava en plena popularitat, doncs tot de cop es va retirar. Josep, mira, deixa que et digui. La Marisol va demostrar que era una gran senyora. Sí. El problema d'ella no era... Havia treballat molt perquè va començar molt joveneta. Sí. El problema d'ella ja no era la popularitat, ni l'èxit, ni res. Va ser que ella no va tindre sort amb l'amor, m'entens? Sí. No va tindre les parelles al seu costat que la fessin feliç. Li han passat moltes coses que jo no sóc qui per contar-ho, però sí que ho sap tothom. Vull dir que és una cosa mediàtica, que ho sap tothom. I va sortir tot molt malament. Vull dir, amb l'amor, ella no ha sigut una dona feliç i va haver un moment que va dir, saps què? Apaga i vámonos. I saps com ha sigut feliç? Vivint senzillament a la seva Màlaga, amb els seus amics i les seves històries, va trobar amb el senyor, que és el seu company de vida, i escolta'm una cosa, i hi ha que respectar-ho, i però respectar-ho i molt, perquè aviam, és allò de dir, digue'm una senyora que hagi fet el que fem a Marisol. Ningú, només ella. Per què? Doncs perquè segurament la vida la va marcar i ens va demostrar que era molt més intel·ligent el ser feliç sense res, que tindre tot l'èxit del món a les mans i no tindre la felicitat que un voldria tindre. Escolta, Antonio, la setmana vinent parlarem d'aquella aturada que vareu fer l'any 1971, i dic aturada, ho dic ara des de la perspectiva del temps, perquè hem sabut que després, el 78, doncs vareu tornar, no? Però ara avui, per acabar, m'agradaria que em diguessis per què Ei Susana, un country en el vostre repertori. Mira, per això és molt divertit. Resulta que va vindre un gran músic que es diu Ramon Ferran, i venia de Londres, i es va fer productor, era un gran bateria, es va fer productor, es va fixar amb els Sires. I els Sires, a part de la seva trajectòria, podien fer alguns temes completament diferents, no? I van fer la Susana, la Ratita, el Pequeño Sebastián, i escolta, ens ho va passar bomba, tio. Va ser com et diria, el que parlaven de l'evolució musical, no? Després tu et quedes en el que et quedes, que és el que t'agrada. Però allí van demostrar que eren capaços de fer altres coses. Aquest EP de 4 cançons també està alrededor del reloj, la famosa cançó del Big Holiday, no? Aleshores em refereixo que el Ramon Ferran ens va dir anem a fer això, i escolta, i ens ho van passar bomba gravant aquest disco. I l'Ei Susana és una cançó divertidíssima. I el Pequeño Sebastián Bach, allà, escolta, mira, m'estic recordant ara que m'has fet vida de memòria i se m'estan calentant les piles, tio. Bueno, molt bé. Està molt bé, això. Motivo de amor? No, aquesta era anterior, no? Motivo de amor? El Motivo de amor és una cançó del Pino Donaggio, que jo crec que és una de les cançons boniques que que vam interpretar els Cirecs a la nostra posada en marxa, perquè era la cançó que quan jo la cantava a Calella de la Costa, bueno, no t'ho pots imaginar les parelles com arrambaven, tio. També hi havia Jo soy Napoleón. Ui, aquesta és la pitjor cançó que he cantat a la meva vida. Per què? No és de les cançons del repertori que m'hagin fet bajoca.
Vull dir que tornem una altra vegada amb allò que et parlava de la Vergara, que ens obligava a gravar cançons que ells pensaven que serien bones, i nosaltres vam entrar amb un aborígin, diguéssim, de que, com havíem fotut el Que bueno, que va sonar molt bé, sí. La Joda, que va sonar molt bé, doncs vam dir, i ara que tenia Napoleón. I Napoleón va ser un torter de Napoleón, reina. Escolta, això, yo soy Napoleón y me dicen que estoy loco porque tengo no sé qué del coco. Un rotllo patatero. Vull dir, a la gent que ens estima els T-Rex que no la posin perquè jo la odio a morir. Molt bé, així aquesta doncs no la recordarem pas. No, aquesta, passa-la. Com si la vessin gravant els Rolling Stones. Molt bé. Doncs, Antonio, molt bé, acabem amb Ei, Susana, i, evidentment, tots a ballar. Molt bé. Antonio, fins la setmana que ve, si no hi ha res de nou. Fins la setmana que ve. Vinga, tots els amics que s'estan escoltant i tota aquesta gent tan maca que els agrada la música, escolteu una cosa. John Lennon forever, rock and roll forever, Los Beatles forever i Ràdio per sempre. Molt bé, Antonio, doncs moltes gràcies, fins la setmana que ve. Adéu. I bé, amics, coneguts i saludats, ha arribat el moment del comiat del capítol d'avui, d'aquest cicle Canal de Curs d'unes setmanes. Anem xerrant aquí, sota la Bugambília, amb l'Antonio, el Leslie, el cantant dels Cirex, perquè ens expliqui coses d'ara fa 60 anys fins a arribar a l'edat actual, perquè aquest cicle, sota la Bugambília, és de 60 anys amb els Cirex. I com sota la Bugambília la música val més que 1000 paraules, ara que ja estem al bon temps, els Cirex, a través de Ei, Susana, ens conviden a banyar. Fins la setmana vinent. Caminaba por la playa y de pronto vi un patí. Una chica lo llevaba y nadando fui hasta allí. Muy delgada y presumida, usa corto el bañador. Cuando anda por la arena me recuerda a una flor. Susana, ¿dónde vas? Si tú quieres yo te ayudo, ya sé te podrás bañar. Susana, ¿dónde vas? Si tú quieres yo te ayudo, ya sé te podrás bañar. Eres alta y presumida, como me gustan a mí. Con tu negra piel que mata, que destaca entre mil. Es tu cuerpo una figura que no puedo comparar. Y tu cara me recuerda a una diosa de Bagdad. Susana, ¿dónde vas? Si tú quieres yo te ayudo, ya así te podrás bañar. Susana, ¿dónde vas? Si tú quieres yo te ayudo, ya así te podrás bañar. Yo te ayudo y así te podrás bañar. Así te podrás bañar. Así te podrás bañar.